tens el cap més ben moblat. Aquí la pegatina! Això és una festa! Tothom amunt! La pegatina és, sens dubte, un dels grups actuals de tota Europa, amb un directe més contundent. Una descàrrega d'energia dalt de l'escenari liderada per un jove, l'Adrià Sales, que fa 10 anys, quan van començar, era tot just un adolescent que venia de dedicar moltíssimes hores a l'esport elit. Jugava al Barça, vaig estar 3 anys jugant al Barça, als 12, als 15, després al Sant Josep de Badalona, i clar, una època en què tota l'adrenalina que tens com a adolescent, doncs en lloc de passar-la sortint per les tardes amb els amics, doncs la passava practicant esport, no? I a més, era una cosa que em motivava molt també el cervell, i clar, el bàsquet és un esport que et fa pensar molt i jugar en equip, i bueno, té uns valors que després els pots aplicar a la vida en general. L'Adrià no pot imaginar-se cap opció millor que la que va triar. L'activitat física el motivava i el mantenia actiu, en forma. I a sobre, aquesta activitat va contribuir de manera decisiva a portar-li benestar i avantatges en molts altres camps. Normalment tens el camp més emmoblat, no?, per dir-ho així. O sigui, el fet d'estar bé físicament et permet que tota la resta flueixi. Jo crec que això és molt important, perquè tenir el cos bé significa que la ment també està bé. Has de tenir el cos fort. Tot aquest bagatge li ha permès d'escometre la seva activitat actual amb garanties. O és que us penseu que cantar no representa cap esforç i ho pot fer tothom? Mira, Miranda, que mirando se llega a mirar. Lo que mira, remira el mirado. El que mira, remira la mar. Quan tu cantes, l'esforç que fas el fas amb tot el cos, no? Llavors has de tenir el cos suficientment fort com perquè el desgast en la veu sigui menor. De fet, ja per la resta que toquen instruments, hi ha escoles per músics, per hàbits posturals, no? O sigui, no simplement l'exercici físic, sinó també postural, d'agafar uns bons hàbits per tocar. Potser encara hi ha algú que es pensa que per fer el que fa la pegatina només cal sortir a l'escenari i deixar-se portar. Però la realitat és molt diferent i passa per deixar-se portar per professionals de la salut. Si fem escalfament una mitja hora o així, anem practicant. Abans, quan em feien molt més mal els turmells, doncs em havien recomanat fer salt a la corda, no? I bueno, doncs cadascú té les seves coses segons ens indica els fisioterapeutes, no? Que són els que saben i et diuen: hòstia, practica millor això o l'altre, perquè això, les necessitats de cadascú. Això sí que m'agrada. L'Adrià està encantat amb aquest ritme de vida, entre d'altres coses perquè li permet mantenir una pràctica d'activitat física continuada. Encara que, si no hi ha concerts, té altres recursos. Quan tinc dies, doncs m'agafo un mapa de Collserola i em vaig a donar voltes. I és una de les coses que m'agrada més. Clar, com que vas tu sol, doncs el cap et va donant voltes i és una sensació molt tàntrica, també. Els smartphones acaben de proveir d'al·licient aquesta i qualsevol altra opció d'activitat física. Actualment hi ha multitud d'aplicacions que ajuden i engresquen encara més els adolescents i els joves que les descobreixen. Hi ha gent que s'emporta, s'enganxa a l'iPhone i diu: veiem quants quilòmetres faig avui, no? I fa competicions amb els seus amics o, bueno, t'explica com estàs, quantes calories has cremat i totes aquestes coses, no? L'Adrià ho té clar. Un cos actiu reporta innombrables beneficis i satisfaccions. Potser és per això que els directes de la pegatina són molt més que concerts. És que a vegades ens ho diuen. Ens diuen que és com una classe d'aeròbic. Intentem que la gent tingui aquesta sensació d'estar absorbida per tot, no? Per la música, però també per necessiten moure's, i ens veuen a nosaltres moure'ns i llavors senten la necessitat també de moure. I recorda, el mínim són 30 minuts per als adults i 60 minuts per als infants. Mira que mira, Miranda, tus zapatos no son de tacón. Tú ves que es de solo la inocencia de los que nunca piden perdón. Deja ya de contar tus historias con mundos a favor.